Estem aquí el dissabte 21 d'abril, pot ser? D'octubre. Ai, d'octubre, sí, el dia més de la salut mental, com ja sabeu tots. Doncs estem aquí per fer un recital poètic. Estem aquí amb la Princesa Inca i amb el Dani Ferrer. I bé, doncs després hi haurà un recital musical a càrrec de la Laura Jareño, la Marta Díez. Laura Jareño estarà i aquestes dues cantants estaran acompanyades de la guitarra de José Jareño. I bé, doncs després hi haurà una petita o gran o llarga o com tal i com se'ns vagi bé, una actuació del senyor Álvaro Verdejo. Bé, primer començarem amb la Cristina Inca, que ens farà uns recitals de les seves poesies. Com ja sabeu, doncs, té tres llibres editats en aquests moments. I bé, doncs us passo a la Princesa Inca en aquest moment, ara mateix. Bueno, primero agradecer activamente todo y a la Virgen, ¿no? Que está currando ella. Os leo un poema del libro La mujer precipicio. ¿Por qué comes de las niñas, locura? Siempre vestida, atrapadas tras cortinas en las casas. Niñas con ojos oscuros están llorando atrapadas en la noche, en camas que no son blancas, son rojas de sangre que mancha los colchones. Camas de sangre donde duermen niñas comidas de miedo. Locura, salgo hoy ataviada de mí misma y llevo rabia y dolor en los bolsillos. Llevo filos de navajas, llevo dientes afilados, llevo tormentas y vómitos y poemas que me tiritan en los puños. Vengo a buscarte, a perseguirte por todas las esquinas. Vengo a clavarte los dientes, las navajas, para que caigas derrotada, descuartizada por mí en un callejón oscuro, destruida por mí. Locura, huye, que te busco. Huye, pero voy a encontrarte, porque hoy salgo con la saliva viciada de muerte para ti. Tienes a mis niñas todas agarradas a tu cuello delgado y a tu rostro aborrecido. Cortinas enhebras y en cortinas te escondes y solo dejas ver tus delgados dedos blancos. Paseas cocinas y baños, te asomas a las ventanas y atrapas niñas que ya no serán sonrisa, no serán más que herida y papel en blanco. Te busco para devorarte, entrar en las casas como entras tú, subiendo como humo por las tuberías y las rendijas de las ventanas que mal cerraron. Voy a comerte y quedarás presa de mí, atrapada en mi estómago o en mi matriz, sin salida más que yo misma. No voy a matarte, voy a morirte, porque morirás conmigo. Locura, que traes el paraíso y luego el agujero, el vacío, la nada. Locura, vas a morir y no volver a nacer. Morir en mí, desde mí. Serás cadáver y luego sombra. Locura, huye, que pronto serás cadáver y sombra. Para no volver del otro lado del espejo. Mujer que mastica silencios. He visto reflejada tu cara en un espejo y sé que no era la muerte. No ves que no tengo miedo ni de ti ni de ella. Y si me venís a coger del cuello os encontraréis una mujer niña que vomita o una flor azul que se hace de hierro. He pasado al otro lado del espejo. He enloquecido. Y recuerdo no haber visto allí ni vacío ni negro. Detrás del miedo, lejos del miedo máximo, detrás no hay oscuridad o frío. Detrás del miedo y la locura hay un prado larguísimo donde duermen tumbadas cientos de personas desnudas, abrazadas entre ellas. Un prado indescriptiblemente grande donde todos sueñan y sonríen.
Más allá del miedo hay un bosque de gente desnuda y dormida que sueña. Y quizás ya no puedan o no quieran volver al otro lado del espejo. Porque ellos saben, ellos conocen que la realidad no existe. Y es la ensoñación o el delirio de una mariposa al otro lado del espejo. En la noche oigo el ruido de tu play. Entras en la cocina y no dices nada. Hace bastantes días que no estás, aunque te abrace contra mi pecho. Tienes mis mismas pecas, tan chiquitas en la cara, los ojos grandes del papa. En la noche oigo el ruido de tu play que atormenta la misma noche. ¿Dónde te perdimos que no sabemos recorrer el camino? ¿Dónde he dejado los días y las manos que no he tenido para agarrarte fuerte y que no saltes al otro lado, allí donde no te reconoces? En esta familia tenemos una indigestión de sueños y vacíos, genética y estirpe de gitanos enloquecidos. Si me faltas el oquel, te quedas sin ciprexa. Hoy me olvidé las recetas del Ribotril. Tú tienes en tu cuarto ventajas dentro de lo terrible. No pierdes la sonrisa de niño. Siempre amé las sonrisas verdaderas, imperfectas. Un día me enseñaste un rap que escribiste. Tu letra torcida de no haber acabado la ESO era hermosa. Tu voz rapeando al lado de la tele era hermosa. Cerca estabas de tu play. También era hermosa la luz que entraba y alumbraba tus 21 años. Cuando puedo, escaqueo tu MP3 para rondar Barcelona. Cuando puedo, no lloro, porque sé que vas a volver de allí, de tu mente. De allí, lejos de todos nosotros, sé que volverás del oscuro, de tu botella de plástico, de tu papel de plata, de tus raps melancólicos. Sé que volverás y yo espero al otro lado de la casa. Revuelta entre poemas y amores extraños y sueños extraños. Sé que volverás, pero no sé cuándo. Te espero con un rap que guardo en secreto solo para ti. Bueno, yo os leeré la última. Bueno, os leeré una un poquito triste, como la mayoría de cosas que hago. Molaría algo más alegre, pero... ¿De este? Bueno, os leeré un poema que le hice a Leopoldo María Panero. A Leopoldo María Panero. La muerte engendra locos y escupe poetas tristes. Allí, donde no llega la luz ni el beso, vive una sombra que llora. Allí, donde no llega la piel ni el calor, perdura el manicomio. Yo que soy la luciérnaga atropellada por la lágrima, tú que eras el hijo del dolor y el enajenado que no pudo escapar, prisionero de ti como tantos que somos prisioneros e hijos del miedo, encarcelados en el hospital donde no existe la caricia, manipulados por frías batas blancas y pastillas azuladas. Yo, que soy otra enajenada que llora valiums, que desayuna antipsicóticos, que tiembla a olvidar el colchón como un escombro, tú, que recibes elogios y medallas una vez muerto, pero al que nadie vino a rescatar de su habitación psiquiátrica, al que ningún rostro acogió en su vientre cálido. La locura no es un paseo cool por la vida, como piensan algunos, sino que es la sangre clavada en el pensamiento y ver cómo uno cae en el abismo sin aliento. La locura no se trata de un juego, es encontrarse como un animal acorralado y querer morir en una cama. Por eso silencio, silencio, silencio ante el alucinado, ante el loco.
silencio y respeto a su mundo infinito, a su mirada perdida, a su mundo incomprensible, a la foto en la que brillaban sus ojos de niño. Y bueno, para leeros el último, quería buscar uno que tengo de él. Para ver si me encuentro. Yo te buscaba en los ojos de otros, en sus silencios, en el aliento exacto, en el juego de luces de sus cabellos con el cielo. Yo te buscaba en la noche, en la mañana, en el amanecer desprovisto de miedo, en el tic-tac de los relojes, en el pavimento de esta ciudad de alucinados. Yo te buscaba y no encontré nada más que huecos y vacío, donde los pájaros huían del ruido de los coches y tiritaban los animales, y gritaban los recién nacidos al llegar al mundo, expulsados de la matriz paraíso, expulsados al temblor exhausto de la vida. Gracias. Bueno, agradecerle a Cristina Princesa Inca la colaboración, la aportación de sus grandes poemas, como todos ya sabemos. Y ahora pues... Os presento a Dani Farrer, alias Llam, com se'l coneix a la web. De fet, va començar dient-se Micro, en una ràdio on participava. Micro, com el que agafarà a continuació per recitar-vos un poema d'un vell conegut i uns quants més de la seva pròpia collita. En Llam té esquizofrènia i no li fa res exposar-ho en públic. Ha llegit que en esquizofrènia es donen molts trastorns del llenguatge, que les persones amb esquizofrènia tenen el pensament i el llenguatge desorganitzat. Diuen que les psicosis solen comportar la pobresa del contingut i de la forma del llenguatge parlat. Són típics també la falta de coherència general, l'oblit del tema o l'objectiu del discurs, és a dir, descarrilament. Interrupcions freqüents, tangencialitat, logorrea, és a dir, augment de la velocitat de la parla, la perseveració entorn del mateix tema, la polàlia, és a dir, repetir les paraules d'altres persones de forma involuntària, la sonància i la literació, és a dir, l'elecció de les paraules segons els seus sons. L'ús d'un llenguatge excessivament elaborat, que curiosament contrasta amb la pobresa de la parla. Com es pot utilitzar un llenguatge elaborat si tens pobresa de la parla? I és que no ens hem de creure tot el que ens diuen, pel mer fet d'haver-ho llegit en alguna part. L'altre dia, tot buscant a la web, en Llam es va topar amb un nou concepte, la criptolàlia, que es defineix com l'ús d'un llenguatge que ningú entén, que és incomprensible. La definició del concepte pot incloure qualsevol tipus d'alteració del llenguatge oral a partir d'un clau determinat, d'una clau determinada, de manera que no pugui ser entesa per qui no la conegui. És un concepte que guarda relació amb la criptografia. Alguna informàtica a la sala? En altres llocs, en Llam ha llegit que les persones amb esquizofrènia fan amanides de les paraules. Que poètic, no? Qui anava a dir que la literatura científica i els manuals de diagnòstics tinguessin tanta poesia amagada? Serà que tots els psiquiatres porten un poeta amagat en el seu interior? És pregunta, ja.
es pregunta. Doncs bé, el llau és inconscient que té tot això, ell diu que no ho pateix, sinó que ho gaudeix. De tots és sabut que escriure és terapèutic. Doncs el llap escriu, llegeix i recicla de tant en tant. I el que escoltareu a continuació, digueu-ne amanides de paraules, sopa de lletres, mots encreuats, o el que la passió d'un llap, la prosa poètica. El llap treu profit d'aquesta desorganització del llenguatge, li gira la truita del psiquiatre i en fa un autèntic art. No en va, enllà li van sentir a un xef a dir fer un xef de cuina, de renom català, que ja és mort, Santi Santamaria. Que ell no cuinava per alimentar, sinó per emocionar. Fent un paral·lelisme, enllà no vol escriure per alimentar l'esprit, sinó per emocionar i emocionar-se de la riquesa del llenguatge. Enllà va escriure poesia en català i creu en l'art, a l'Ars Combinatòria de Ramon Llull, de qui ha llegit un article darrerament. Un darrer apunt. No feu cap esforç per entendre el que en aquest homenot us recitarà. Gaudint-ne amb el so, la vibració i l'emoció que us transmeten les seves paraules. Endavant, rapsoda. Gracias, Virginia, por presentarme. Bien, quiero empezar mi recital con un poema de Leopoldo María Panero, al que se ha referido la princesa antes. Es un poema muy breve porque, bueno, Leopoldo María Panero es considerado el poeta maldito de la literatura española por su lenguaje y por muchas cosas. Pero bueno, he sacado un poema muy cortito. José, cuando quieras. Que José me acompañe con la guitarra, ¿sabes? Bueno, pues... Un poema que se enrosca a la vida, como la hiedra al árbol cortado, como la sílaba a la sílaba, como la sílaba hecha de rumbre y de silencio, como la sílaba se enrosca al árbol cortado, diciendo nada al hombre y al poema que se enrosca sobre el hombre. Conseguimos neus. En recitaré 5 perquè són molt llargs. I jo us recomano que us poseu còmodes perquè sou un tostón, eh? Són com. En tinc de més alegres i de més tristos. Sí que et penses malament, tu. Assentiu, malgrat tots. Malgrat l'estrès i les presses per ser que d'hora arreu, cal no oblidar-se de la nostra amiga, la sentivitat. Fer assercions en favor d'una millor entesa i ser formatiu en favor d'un optimisme caut i ser conspenta. I negar-se a permetre la submissió de les ànimes lliures i ser assertiu, malgrat tot. A saber-ho, tot i així, a saber-ho amb impúdica autoritat, que no hem nascut perfectes. Ser perfecte en un món que no ho és creure en un món de fades enmig d'un infant de crisi, que menys té qui no té res i premia qui té més, asseverant les diferències, tot i així. Estrafaig, no obstant. No obstant, estrafaix tot l'imaginari que no m'és favorable per por ser rebutjat. Ser rebutjat en un context d'estigma i discriminació no és per a mi una manera de lligar caps quan no s'entenen els problemes, sinó una astuta manera de deslligar-se de la crua realitat. Està fent la imaginació, no obstant. I nego tanmateix. Tanmateix, nego que el patiment tingui només un origen i que els bons són bons perquè sí i els dolents són dolents perquè ho han sigut sempre. Reduir la vida a la dicotomia de bons i dolents no porta enlloc. És sabut per tota la gent que cal esforçar-se en ser explícit i ampli de mires
i això porta implícit molta diversitat i disparitat d'opinions, negant qualsevol aparença, tanmateix. El més important ja està dit. Siguem com siguem, siguem més en tots els sentits. I donem-nos a la vida com la vida ens és donada, amb trastorns mentals o sense. Sigueu assertius i servers quan les circumstàncies ho requereixin. Estrafeu-vos i negueu-vos quan us vulguin coartar les llibertats. No perdeu mai la il·lusió per millorar en tot moment i feu-vos partícips de la vostra recuperació. Així com el vostre entorn, procura el millor lloc per vosaltres en tot l'univers. Per la primera prova, que és un poema d'una pàgina, ara en ve un de dues pàgines. No és fàcil. Però bé, intentaré anar a l'idea perquè és un poema que veureu tot seguit. Visquin les coses. No hi ha cosa més bona que la cosa que existeix. Perquè el món està fet de coses. Coses que han sigut, són i seran. O coses que han deixat de ser i existir. O per què no, coses que van existir un dia i tornen a existir en el present. Hi ha coses estranyes en el món. Hi ha coses infinites que no s'acaben mai. Hi ha coses naturals, com mana la natura. Hi ha coses artificials, com les que són manipulades per la humanitat. Coses boniques, lletges, opinables, coses difícils. Són tan enrevessades o increïbles, però coses al fi i a la cap. Coses que s'han de fer, coses que s'han de dir. Les coses ens fan la vida millor. Les coses són importants, perquè de coses n'hi ha moltes. Infinites coses o finites. Acceptem que el món és finit? Doncs bé, hauríem d'acceptar que les coses es fineixen. Coses aquí, coses allà. Totes les coses mereixen un respecte, menys les coses i les respectuoses. Totes les coses mereixen una reverència, menys les coses i els reverents. Coses, oh, quines coses, quines coses. Coses per fer i per desfer, coses per muntar i desmuntar. Hi ha tantes coses al món, però tantes coses, és increïble. Em fa cosa expressar-ho, però la cosa té història, perquè la cosa és tan complexa, coses i més coses. El quid de la qüestió és que moltes coses no tenen explicació. Unes coses són tan difícils d'aconseguir i altres coses les menys tenim tant. Tot plegat, per què? Per què menys tenim les coses? Per què elles, les coses que ens ajuden tant, ens ajuden a fer-nos una vida més fàcil? Una vida tan plena com la que més. De coses n'hi ha tantes. I de tantes formes, colors i materials, de tantes olors, visions i tactes, de tants volums i gustos, visquin les coses, i que n'hi hagi moltes més, però més ben repartides. Hi ha qui té moltes coses, moltíssimes coses. Hi ha qui té menys, o forces, o algunes. I també hi ha qui no té res. Entre tenir moltes coses i no té res hi ha un abisme. Generalment creiem que tenir moltes coses ens fa feliços, però les coses no sempre ens fan feliços. A vegades avorrim les coses, però les coses se'ns fan avorrides. L'ordre dels productes no altera el resultat. Hi ha tantíssimes coses per saber, i tantes coses per descobrir, tantes coses noves per fer, tantes coses per desfer. La cosa, les coses, les cosetes, tan curioses. Les coses són així, tenen tanta versatilitat, hi ha tantes però tantes coses, que no les podem conèixer pas totes. De tantes coses que hi ha, ens hem de quedar amb unes quantes. Perquè tot sovint no hi ha temps a la vida per tenir-les totes. Potser hi ha temps per conèixer moltes coses, però no totes. La vida, per exemple, és una cosa o no és una cosa? Deixo la pregunta a l'aire. És que el terme cosa és tan ampli, cada cosa al seu lloc, cada qual amb la seva cosa. A Sicília tenen la cosa nostra. Per exemple, coses, moltes coses, tantes coses a fer i a dir, tantes coses per viure, tantes coses per experimentar,
tantes coses en el content. Ai, Déu, que em faríem el món sense coses. Això seria la mort. Estaríem al paradís. El paradís no necessiten tantes coses. Les coses tenen aquí, en la vida. Al paradís les coses manquen de sentit. No hi ha cosa més bonica que una criatura petita. O que un animal reposant després de caçar i atipar-se. Hi ha coses que no passen mai de moda. Hi ha coses que, pel contrari, que són mera moda. Coses que el temps resoldrà. Coses que ningú les sap. Coses que les sap tothom. Coses que les sap una majoria. O una minoria. Coses que, tot i saber-les, costa d'acceptar-les. Però tantes coses hi ha, si ho sabéssiu, quedaríeu espaulits. Coses evidents, coses d'entredit, coses inversemblants, coses fantàstiques, coses d'ensorni, trivials, boniques, complexes, intenses, senzilles, divertides, extraordinàries, rutinàries, materials, immaterials, impensables. Coses que ni tu diries que són certes. Coses ben així, ben aixà, coses ben enllà, coses diverses, úniques, incalculables, magnífiques, mediàtiques, vulgars, superxules, superodioses, coses super. Coses a les que no hi pensàvem i coses oblidades. Coses que ens deixem i coses que hi afegirem després. Coses meves, teves, d'ells, d'elles, coses d'ahir, d'avui i de demà. Coses, tantes coses, em fa cosa continuar, perquè la cosa és difícil d'explicar tot sovint. Passen coses que no saps com dir-les. Hi ha coses que no saps com es diuen. Hi ha coses que les aprens un dia i llavors se t'obliden. Hi ha coses pel dia de cada dia. Hi ha coses que no hi són enlloc, o no es troben. Hi ha coses impossibles de conèixer. Hi ha tantes coses que em són inabastables. Perquè el nom no fa la cosa. I la cosa fa el nom? Coses, moltes coses us explicaria. Tantes coses que em queden per explicar, que necessiteixo escriure més coses que no siguin les coses més simples i elementals. Les coses són com són. Que les coses siguin dites i que les coses segueixin sent coses per molt de temps. Quina cosa, no? Bé, això és una cosa poètica, però més senzilla que no pas l'altra, perquè l'altra no és llarga i no és pesada. El meu deliri és una mica d'allò que em manca, que no trobo i que ansiejo. Una mica de tot allò que no veig, que si la garça entre els meus dits, que s'esmuny entre la pàl·lida inquietud i fendeix l'aigua d'una ànima cristal·lina. El meu deliri no és allò que m'atribueixen, sinó és allò que diuen que m'atribueixen. Desemmascarat, el deliri és carn. És virtut divina i és seny capdavanter. El deliri que m'imposen és deliri cert, immanent a l'home i a la seva desgràcia, en transcendir la realitat dels camins que s'enroleixen sense parar pel turó de Babel, cercant en ell una estampa de fidelitat, intrínseca fidelitat nombrosa, de fidels i paisans absterts per la diversitat. El meu deliri és incert, que jo suposi. No pretén esgarriar cap virtut, ni violar cap frontera insigne. Només vol manifestar-se amb mi, perquè jo l'he cobejat i l'he acollit a la meva falda. El meu deliri s'adiu amb l'altra gent, perquè tot sovint el deliri és part de la humanitat. Comparteix visions humanes, que són fruit de la diferència, d'aquesta diferència que ens fa especials i molt granment semblants, en el fons de la genètica i l'evolució. El meu deliri és somni imbricat, de Zeus amb el llamp a la mà, de pulcritud ensangonada, de vestes que se'n van, ostres que no venen i fustes que grinyolen. El meu deliri és de ferro colat, és de motlle encaixat i de flaire esbombat. El meu deliri crema, el meu deliri no troba sentit comú que la surplugui, és irracional i menyspreable tot sovint, però gaudeix d'inquietuds sanes i honorables, buides de sentiments oprimits, plenes de decisions costerudes i que són trivials quan muten. El meu deliri no té nom,
N'he buscat els apel·latius, els orígens, l'etimologia, però ha estat en va, perquè és en va buscar les pessigolles. El meu deliri hi és, i es fa patent en la seva constatació en pensaments i en idees primàries i tal volta emocionals. El meu deliri no es pot dir, s'entén, es copsa, es nodreix de mi, amb mi conviu i amb mi es fa connotatiu. En mi s'ofusca i en mi mor. El meu deliri és indemne a les crítiques, perquè està conreat en base a la crítica. El seu èter és mundà. La seva flama, extingida, fumeja. La història és passada i el deliri s'esvaeix, com jo m'esvaeixo ara, ja. M'estic allargant massa o què? Un mes? Un mes i prou? O un parell? Un o dos? Bueno, si me'n deixeu, llegiria dos. Un primer que és una mica més trist, i ja ho has anat per tancar i ja ho deixaria així, segons. A un incís del temps em remeto per fer memòria d'aquell problema tristó que em té resclosit i garrativat quan es palesava ta inquieta promptitud. Però tot i amb això no hi havia més raó per entristir al teu costat que la saó per vivent en l'intens aroma del cafè, en el que una tassa feia evaporar la teva solitud. Una resquícia del teu somriure no és suficient per fer-me aflorar el sentiment de culpa que m'ofega quan de sobte ofrenes aquesta barbassada. Estic sumit en una suma tristor que em resta facultats restant-me a tu i no albiro l'escapatòria de la frívola i malèvola tendència a difuminar-me. No és més trista la sort que no ve o la càlida esbrassada que m'esberles en ser imaginada pel meu cos commogut i el traspoar de l'emoció sostinguda. Infereixo la tristor sense ser no conscient, tanmateix vull persistir en l'intent de cercar un perquè a la commiseració de la meva negligència. Ets una gran amiga que promou la voluntat de resistir als anys fets afanys, mentre les amistats garlen tot hora. He crescut sumís a aquest sentiment que m'exhorta a titubejar en un vaivé de vitalitat ferotge i rotulant a gratitud per acomodar-te. M'entristeixo, sí, com el que més. Pel qui es quadra davant la funesta dissort del badoc que bada o de la pessigada que pessiga. Si la meitat del meu patiment em fos perdonada, et faria saber com n'és de brusadora la melangiosa representació de mi mateix i sense cap més pretensió postulo la tristor. L'últim poema, ja per acomiadar-me, és un poema que és més aviat una prosa, però que vaig presentar en un concurs, però no me l'han agafat. Desgranant un a un els meus sentiments envers la gent que m'acompanya i deslloriga tot entramat que hi és, que es fa notar i que es fa notòria, és quan endevino la lluita que ens uneix contra l'estigma en salut mental. És aquell estigma que és invisible, però que hi és, i que es dilucida, diàfan, i que és prou palès en les cases de la gent que es mostra en el bar del meu poble en els dies que passo desapercebut pels seus carrers. És aquell sentir-se estrany a casa teva o despassada en un dinar de família, quan percebo que la gent m'importa i que he de fer cas omís a la meva esquizofrènia, o el sensible diàleg que estableixo amb les meves veus insidioses i parlamentàries. És llavors que sento que tot allò que penjo a internet té alguna mena de sentit, quan la meva associació promou l'alfabetització digital com a manera de comunicar-nos i relacionar-nos, esdevenint així motors del canvi social vers les persones trastornades.
sí, formo part d'un tot, si formo part d'un tot, m'hi voldran a internet com a activista? Si existeixo, tinc dret a manifestar-me i expressar les meves opinions en públic? Si tinc un patiment psicològic, puc parlar de l'illa on visc? Puc parlar de la solitud entesa com a opció? O com un símptoma més? Podria aventurar-me a dialogar amb veus inexistents o al·lucinacions auditives? Seria de rebut entrar a casa meva quan hi porto dies tancat i sense dutxar-me? Els meus records traeixen aquella persona que jo vaig ser i del qui em queda poc més que una caricatura esperant la pensió fi de mes. Algú que espera i desespera quan l'única alternativa restant és dir que és actiu a internet. Activista per la salut mental em dic i m'enorgulleixo exultant de joia. Hi ha qui busca bolets, o fa mots encreuats, o juga als escacs. I si donem la cara en mitjans de comunicació i diem jo visc la realitat del trastorn, perquè negar la gent que analitza notícies als mitjans de comunicació per alertar de continguts discriminatoris en salut mental i educar els periodistes, perquè ha de dir-se d'haver sigut una víctima d'abús sexual infantil una vegada. Aquest activisme es tracta de plantar-se davant la societat i dir-los unes quantes veritats, que si les persones amb trastorn mental no són més violentes que la resta, que si les persones amb trastorn mental no són més caòtiques o desorganitzades per això. Els interrogants afloren en l'imaginari de qui es pregunta per què hi ha qui es suïcida? Quan rere el 90% de suïcidis hi ha més controlable trastorn mental. Molta gent ignora els conflictes interns de qui té ansietat, angoixa, estrès o irritabilitat. Som molts els que ignorem el tràngol d'una persona cega en travessar una ciutat a peu, o haver de fer la compra per algú sense sentir ni parlar com a sordmuts que ho ha de fer, però què hi ha de l'autisme i el que comporta. Hi ha qui de la poesia en fa un art noble i conspicu, altres en fan el seu modus vivendi. Sort en tenim que la poesia té un deix que mai deixa diferent a ningú. Hi ha qui l'estima, com hi ha qui opta per obviar-la. En qualsevol cas, poesia és amor. I quan escrius un poema, sense pretendre-ho, estimes la gent i li dius amb paraules i fas bojos a la persona que el motiva o a l'acció que el du a terme o a la cosa i pretens fer veure que t'has distret t'escrivint i has volgut homenatjar el voluntariat. Mentre hi hagi voluntat, esperança o fe, el món està salvat. Donat que el patiment té refugi en els cors de molta gent que té l'experiència de trastorn. I s'encén d'aquell que es fa foradís quan s'acomiada de tu fins a la propera. Hi ha voluntariat perquè hi ha voluntaris. Hi ha grups perquè hi ha membres. Hi ha activitat perquè hi ha activistes. Hi ha associacions perquè hi ha socis. Voluntari, membre, activista o soci, sou la meva raó de ser. Moltes gràcies a la Jessica que cal. Aquesta tarda aquí. Estem. Vale. Sí. El meu pare també. Estamos muy nerviosas. Sí. És un nou format que hem fet entre la Marta, el meu pare, també la Maria i jo, de fusionar les nostres veus, fent versions i algun tema propi. I començarem... Vols presentar-la? Bueno, comencem amb Mi Calle, l'Honestat. Thank you.
pagan Jorge Drexler, me haces bien.
morir cuando nos matan. Jo vaig prendre ben fort aquell joguet. Per el creix aplegat jo em vaig ser un home. Elles van espatllant al meu costat. Ara que jo la veig bruta i trencada, m'adono del món que li ha estimat. I plora sempre amb mi. Oh.
Ens ajudem des de tot. Sí, però va. Això és maravillós. Amb nosaltres. Thank you.
Tan sol fàcil el dia molt més llarg. I així robar temps a temps d'un rellot d'aturar. Que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar. Así como de activamente y tal, como para hacer mis
canciones, así, me dedico un poco a la música, pero siempre haciendo otras músicas y aquí el momento que aprovecho para soltarlo todo. Así que bueno, haré un par más y ya está, ¿vale? Bueno amigos, ya ves, de todos los días se ganan, aunque ganas no faltan para pelear. Son tantas batallas y tan pocas victorias que tal vez pienses que algo anda mal. Que es nada que no encontrarás, medio lleno o medio vacío, más entero te verás. Limpia el cristal, deja que pase la luz. Hay multitud que estuvimos como tú, quítate la venda, con razón o sin ella. Discusiones no te ayudarán. Si quieres lanzar la primera piedra, Dios más fuerte te la devolverá. Hay muchas cosas que no van a cambiar, pero lo que haya dado podemos mejorar. La solución mejor no sé. Será más cómoda, la única revolución que nos puede salvar será la que cura donar. La solución mejor no seré, será más cómoda, la única revolución que nos puede salvar será la que cura donar. Palabras serán malas y los actos nuestras bombas, las únicas vagas, las conciencias rotas. En la calle en casa los distantes se evaporan, porque sufren por el flujo antes de esperar a que llegue nuestra hora. Y el dinero no importa, y el destino no importa, y las dudas no importan, solo cuenta el amor. La victoria no importa, la política no importa, la cultura no importa, solo cuenta el amor. Y el miedo no importa, la tristeza no importa, los rincones no importan, solo cuenta el amor. Las fronteras no importan, y las razas no importan, y el nada no importa, solo cuenta el amor. Solo cuenta el amor. Solo cuenta. Y tienes además un acuñado y sin otra propiedad. Me están hechizando. Por más que intento resistirme, su magia es superior. Yo ya no sé lo que hacer, porque me están hechizando. Ay, yo no sé lo que me están haciendo. Ay, y me estoy rompiendo por dentro. Mi pasada. Agua. ¿Quieres agua? Sí, sisplau. Agüita. No es que te marques, sigues entre la lletra, que es que mola. Si no es una lletra. Claro, es que en plan...
Arranquem de la primera estrofa. Hechizado, hechizado, hechizada, por favor, no me hechices más.
ya no sé dónde encontrarme, ya no puedo volver atrás. Yo ya no sé lo que hacer, porque me están necesitando. Yo ya no sé lo que hacer, señoras y señores, lamentándolo mucho, esto ya toca a su fin. Y tengan ustedes felices, y tengan todos un buen vivir. Yo ya no sé lo que hacer, porque me están excitando. Yo ya no sé lo que hacer, porque me están excitando.